Smile and Learn. Avui aprendrem les capes de la Terra. La Terra està composta per 4 capes diferents. Aquestes són l'atmosfera, la biosfera, l'hidrosfera i la geosfera. L'atmosfera és la capa més externa que envolta la Terra. Està formada per gasos que protegeixen el planeta dels perills de l'espai exterior, com ara la radiació del Sol o de petits objectes que volen per l'espai. A més, en aquesta capa és on trobem l'oxigen, un element essencial per la vida a la Terra. L'atmosfera està dividida en 5 capes diferents: la troposfera, l'estratosfera, la mesosfera, la termosfera i l'exosfera. En arribar a la superfície de la Terra trobem 2 capes diferents, la biosfera i la hidrosfera. La biosfera és la capa on es troben els éssers vius. Aquesta capa s'estén cap avall fins a la profunditat dels oceans i fins a 10 quilòmetres per sobre del nivell del mar. En aquesta capa hi vivim els humans, juntament amb la resta d'organismes vius, com les plantes, els animals, els fongs i els bacteris. Dins de la biosfera trobem diferents ecosistemes, com el bosc, la selva, la sabana, el desert o la tundra. La hidrosfera està formada per tota l'aigua que hi ha a la Terra. Aquesta inclou l'aigua de la superfície, l'aigua subterrània i l'aigua que hi ha a l'aire. I la podem trobar en els seus 3 estats: líquid, sòlid i gasós. La hidrosfera cobreix 3/4 parts del planeta Terra. Tot i la gran quantitat d'aigua que hi ha, només un 6% és dolça i apta pel consum humà. Per aquest motiu és important aprofitar i fer un consum responsable de l'aigua. La capa interna de la Terra és la geosfera, que s'estén des de la superfície fins al centre del planeta. Aquesta capa ens proporciona un terreny sòlid en el qual poder viure, ja que està formada per roques, minerals, sorra i altres materials. La geosfera es divideix en 3 capes diferents: l'escorça, el mantell i el nucli. A més profunditat, més gran és la seva temperatura. Aquestes han sigut les capes de la Terra. Vols saber-ne més coses? No et perdis el següent vídeo. Avui, a les capes de la Terra, aprendrem l'atmosfera. L'atmosfera és la capa més externa de la Terra. Està formada per gasos que protegeixen el planeta de l'espai exterior, com ara de la radiació del Sol i de petits objectes que volen per l'espai. A l'atmosfera és on trobem l'oxigen, un element essencial per la vida a la Terra. Una altra de les funcions de l'atmosfera és la de mantenir la temperatura al planeta. Sense ella, la vida a la Terra seria impossible a causa de la gran diferència de temperatura entre el dia i la nit. Segons l'altura, l'atmosfera canvia la seva composició, dividint-se en 5 capes diferents: la troposfera, l'estratosfera, la mesosfera, la termosfera i l'exosfera. Veiem-les amb atenció. La troposfera és la capa que està més a prop de la superfície de la Terra i mesura aproximadament 10 quilòmetres d'altura. A la troposfera és on hi trobem els núvols, i en aquesta capa es produeixen la majoria de fenòmens meteorològics com el vent, la pluja o la neu. A la troposfera és on hi ha l'aire necessari perquè hi hagi vida a la Terra. Per aquesta raó hem d'evitar contaminar-lo. L'estratosfera es troba entre els 10 i els 50 quilòmetres d'altura sobre la superfície de la Terra. Dins de l'estratosfera trobem la famosa capa d'ozó. Aquesta capa és molt important, ja que protegeix el planeta dels raigs ultraviolats del Sol. La capa d'ozó cada vegada és més prima per culpa de la contaminació emesa des de la Terra. Sabies que els avions volen per l'estratosfera per evitar les turbulències? La mesosfera es troba entre els 50 i 85 quilòmetres d'altura sobre la superfície de la Terra.
La mesosfera és la capa més freda de l'atmosfera. Pot arribar als 90 graus sota zero. En aquesta capa es produeixen els estels fugaços. Aquests són meteorits procedents de l'espai que a l'entrar en contacte amb la mesosfera es destrueixen, deixant una cua de llum darrere d'ells. La termosfera es troba entre els 85 i els 500 quilòmetres. La termosfera és la capa que té la temperatura més alta i gràcies a ella es regula la temperatura de la Terra. Aquesta capa pot arribar a tenir temperatures de més de 2.000 graus centígrads. A la termosfera és on orbita l'Estació Espacial Internacional. En aquesta capa es produeixen fenòmens tan impressionants com l'aurora boreal i l'aurora austral. L'exosfera és la capa més allunyada de la Terra, situada entre els quilòmetres 500 i 10.000 aproximadament. L'exosfera és molt lleugera i no hi ha aire, està composta d'hidrogen i heli. A més, és la capa que limita amb l'espai sent la primera línia de defensa dels raigs solars. Aquí hi trobem diversos satèl·lits. I aquestes són les 5 capes de l'atmosfera. Interessant, oi? Avui, a les capes de la Terra, aprendrem la geosfera. La geosfera és la capa interna de la Terra i comprèn des de la superfície fins al centre del planeta. Aquesta capa ens proporciona un terreny sòlid sobre el qual poder viure. La geosfera té un gruix aproximat de 6.370 quilòmetres i està formada per roques, minerals, magma i sorra. Com més ens acostem al seu centre, més gran és la temperatura, densitat i pressió. La geosfera està formada per 3 capes concèntriques en moviment constant: l'escorça, el mantell i el nucli. L'escorça és la capa més externa i prima de la geosfera. Segons la zona, pot mesurar de 5 a 30 quilòmetres. Està formada pels continents i el fons dels oceans. A la geosfera hi trobem les plaques tectòniques, que formen part tant de l'escorça com del mantell. Aquesta zona la coneixem com litosfera. Les plaques tectòniques estan en constant moviment i modelant així l'escorça terrestre. Els moviments més bruscos de les plaques tectòniques són responsables dels terratrèmols. La segona capa de la geosfera es coneix com a mantell i és gairebé el 82% del volum de la Terra, arribant a 2.900 quilòmetres de profunditat. Al mantell, les temperatures són molt altes, entre 700 i 1.300 graus centígrads, i és per això que les roques que el formen estan foses. Aquestes roques foses en diem magma. Hi ha ocasions en què el magma surt a la superfície des de punts calents o pels límits de les plaques tectòniques. D'aquesta manera és com els volcans entren en erupció. El nucli és la capa més interna de la Terra i mesura uns 3.500 quilòmetres de profunditat. La part interior està formada per ferro sòlid i la part externa és líquida i està formada per ferro i níquel fos. La temperatura és altíssima en el nucli, de 4.400 a 6.000 graus centígrads. La diferència de pressió i de temperatura del nucli extern provoca moviment en el metall fos, creant corrents elèctrics que generen camps magnètics. Sabies que gràcies a aquests camps magnètics podem fer servir aparells com la brúixola? I aquestes han sigut les capes de la geosfera. T'han agradat? Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.